En el marc de les obres de millora general i condicionament del corredor Brugenter, variant d'Anglès, ha tingut lloc l'acte de calada de la boca nord del túnel d'Anglès. L'acte ha estat presidit pel secretari general del Departament de Vicepresidència i de Polítiques Digitals i Territori, Ricard Font, i pel director general d'Infraestructures de Mobilitat, David Prat. També hi ha assistit l'alcalde d'Anglès, en Jordi Pipernat. Ricard Font la qualifica d'una de les obres més importants a les comarques gironines, que aposta per la millora de la seguretat viària i l'augment de la qualitat urbana. Font ha avançat que està previst que les obres de condicionament per poder circular pel túnel estiguin finalitzades abans de l'estiu del 2023. Aquesta és una de les obres més importants de les comarques gironines. És una obra, a més, doncs, que ajudarà a millorar moltíssim la qualitat de vida dels ciutadans d'Anglès, perquè avui hi passen aproximadament uns 20.000 vehicles pel centre de la ciutat i, per tant, podrem desviar gran part d'aquest trànsit, sobretot vehicles pesants, per aquesta variant a través d'aquest túnel. És una obra llargament demanada per aquest municipi, pels seus ciutadans, i que ve a obeir a dos objectius que avui tenen gran part de les obres que fem arreu del país. Una d'elles és l'àmbit de la seguretat vial, per tant, millorarem la seguretat vial d'aquest entorn, i l'altra també és millorar la qualitat urbana. Per tant, des d'aquesta perspectiva, ajudarem també a descarbonitzar el que ha de ser una ciutat com Anglès, el seu centre, i que per tant sigui un centre per viure, per gaudir, i que, per tant, aquests 20.000 vehicles que hi passen cada dia, doncs es vegin reduïts sensiblement, i sobretot s'hi vegin reduïts els aproximadament 2.000 vehicles pesants que hi passen cada dia, que evident tindran una alternativa com aquesta, que permetrà doncs, que no s'hagi de passar pel centre d'Anglès. D'altra banda, l'alcalde d'Anglès, Jordi Pibernat, declara que, tot i ser una obra demandada pel municipi, caldrà veure quina valoració es fa un cop es posi en marxa la circulació pel túnel, ja que suposarà un canvi important als hàbits de la població d'Anglès. Tots els dubtes de com funcionarà es troben treballant en les diferents possibilitats. Globalment, suposarà una millora notable per la mobilitat del municipi. No sabem exactament com afectarà, perquè una cosa és el concepte de la mobilitat i l'altra són els hàbits de les persones. Travessar Anglès és un hàbit des de sempre. La variant, efectivament, traurà els camions perquè per dintre del nucli es podrà passar, i faltarà veure com valorarà la gent si travessar pel nucli li surt més a compte que passar per fora. Si depèn de com nosaltres entenguem que s'ha d'ordenar la circulació per dins d'Anglès, si és via de dos sentits, un sentit per un costat o un altre. Això és el repte que ens ve ara a nosaltres per preparar-nos pel dia que això entri en funcionament. Que comentàvem, hi ha un petit detall que, per exemple, amb les obres de la variant, fins ara la gent d'Anglès no pot anar caminant fins al cementiri. Amb aquestes obres, com que hi haurà un pas soterrat que s'ha previst, i a més farà una petita modificació amb la carretera que porta fins a la rotonda, tothom podrà anar caminant al cementiri, que serà una cosa, un detall potser menor, però que per la població d'Anglès és molt important.